El CTU és el meu estrany. Per què? La síndrome de Down és una alteració genètica. No és una malaltia. Es produeix per la presència d'un cromosoma extra. On? A l'aparell 21. És el que es coneix com a trisomia 21. Per això, el dia 21 del mes 3, celebrem el Dia Internacional de la Síndrome de Down. A més, enguany és l'any 2021 del segle 21. Bingo! És el nostre any i el vostre moment va passar el 21. Què hi guanyem? Guanyem alegria, calma, autenticitat, futur, compromís, estima i convivència. 7 valors completament necessaris avui dia. 7 oportunitats per compartir la vitalitat, la força i els talents de les persones amb la síndrome de Down. Un recorregut amb 7 parades que no et deixaran indiferent. Posa el PTU. Sube 21. Posa 21. Sube 21. Posa el 21. Posa el 21. Sube 21. Posa el 21. Posa el 21.